Teníem pendents una sèrie d'obres que afectaven un tall total a Sant Vicenç de Calders, 4 caps de setmana, s'ha explicat el que s'ha treballat i bàsicament és traslladar la capçalera de Sant Vicenç de Calders com a hub bus ferroviari, traslladar-lo a Cunit i per la banda de la R4 fer un servei alternatiu per carretera entre Sant Vicenç de Calders i el Vendrell. Les obres són importants, són necessàries, són imprescindibles de cara al futur del corredor mediterrani, amb tots els avantatges que comporta això, tant per mercaderies com pels propis viatgers de Rodalies, i hem de planificar una nova oferta per tal de minimitzar l'afectació i, en tot cas, garantir la mobilitat d'aquelles persones que vulguin desplaçar-se durant aquells dies en els nostres serveis. Diferents demandes que estem escoltant i portem escoltant des que es va començar a planificar el tall, perquè a l'estiu ja estàvem mantenint reunions, abans de l'estiu estàvem mantenint reunions amb diferents plataformes i diferents ajuntaments i seguir escoltant. És lògic, el territori, és que volem escoltar el territori perquè té una sensibilitat que ens pot traslladar i que ens ajuda a poder millorar. Moltes de les millores que s'han implementat està per traslladar per l'experiència pròpia del seguiment que fem nosaltres, però també l'experiència i la sensibilitat que pot traslladar a les persones que estan al territori. Un exemple clar és Tarragona. Volcar tot el servei alternatiu sobre Tarragona Estació hagués provocat un problema de mobilitat a la ciutat. El fer Batestini per viatgers amb origen-destinació només Tarragona el que ha fet és no alterar la mobilitat de tota la ciutat de Tarragona.